El futur de l'ermita de Betlem, Artà, és incert des que s'ha anunciat que els tres ermitans que hi viuen seran traslladats a Valldemossa. Hi ha dues possibilitats. Pot tornar a mans de la família Morell, que al segle XIX va fer-ne la donació, o el bisbat podria durir una congregació de monges. Hem tingut accés als documents originals que poden resoldre aquesta situació. Aquestes escriptures del segle XIX, que pertanyen a la família Morell, poden ser clau per determinar el futur de l'ermita de Betlem. En els documents explica que Jaume Morell fa la donació de l'ermita de Betlem als ermitans de la congregació de Sant Pau i Sant Antoni. Hi ha, però, una condició: si no es fa vida d'ermità, s'ha de tornar a la família, l'oratori, l'ermita i les millores que s'hagin fet a les dues quarterades de terra. Sembla que ara l'ermita es quedarà sense ermitans i el bisbat estudia la possibilitat de durir una congregació de monges. Com rompria un poc el que va ser la intenció inicial del donant, que era Jaume Morell, i els altres col·laboradors, com van ser el cardenal Despuig. La vida, insisteix, que era vida eremítica, la donació era per fer vida eremítica, no d'una congregació religiosa que no té res que veure amb això. Entonces se fa, mentrestant, ells siguin a l'ermita. Del moment que abandonessin l'ermita, pues això tindria que revertir a lo que és la família Morell, que va ser la família donant. Si l'ermita torna a la família Morell, preveuen compartir-la amb el poble. En el poble d'Artà, que jo crec que és el primer que tenen que saber que la voluntat de la família Morell seria que ells poguessin gaudir de l'ermita. Insisteix, tot passaria perquè l'Ajuntament o el govern o qui fos, si volguessin participar, fer alguna cosa, però a fi que els artenencs poguessin seguir disfrutant d'aquesta joia que tenen en aquella zona. L'ermita de Betlem es troba dins una àrea natural d'especial interès i, per tant, no hi ha possibilitat de fer un projecte urbà a la zona.